Pere Fibla, Xavier Segura i Miquel Barcos deixaran d'exercir el sacerdoci públic dimarts vinent, 25 de juny. És la data que el fins fa pocs dies arcabisbe de Tarragona, Jaume Pujol, els va posar per acabar el seu servei a les parròquies de la Conca de Barberà i l'Alt Camp, on van ser traslladats quan va esclatar l'escàndol sexual del seminari del Poble de Déu. L'entitat gestionava el santuari de la Mare de Déu de la Serra i va ser dissolta a nivell nacional per suposades pràctiques sectàries i sexuals en el si de la comunitat de laics estesa per diferents punts del territori. Aquests tres capellans estaven vinculats a la comunitat que s'havia ocupat del monestir Montblanquí de la Serra quan van marxar-ne les monges clarisses. A mitjans d'abril, el Tribunal Eclesiàstic, nomenat per la Santa Seu, va decretar com a mesura cautelar la suspensió de l'exercici públic del Ministeri Sagrat. Decisió que no va agradar a l'arcabisbat de Tarragona, que va demanar al Vaticà que aturés aquesta decisió. La Santa Seu, però, s'hi ha negat i Jaume Pujol no va tenir més remei que prendre la decisió poc abans de plegar, el 7 de juny, segons ha transcendit avui. En lloc dels tres preveres, l'arcabisbat de Tarragona ja ha delegat el blava de Montblanc, Simó Gras, com a administrador de les parròquies de Solivella, Blancafort i Pira. El rector de l'Espluga, Marcus Vinícius Teixeira, com a administrador de Vimbodí, Tarrés i Vallclara. I Víctor Mosquera, com a administrador de les parròquies d'Alcover, Mont-ral, la Riba i cinc nuclis més del nord-oest de l'Alt Camp.